Compte enrere per donar el tret de sortida del grec, que arriba carregat de propostes innovadores i diferents. I la millor manera de fer-ho és amb una festa d'obertura que combina diferents disciplines, la música, el cinema i el teatre. Hi haurà dos concerts, dels Catarres i els Laxambusto, una actuació teatral amb els comedians i la proposta cinematogràfica de la Sala Montjuïc. M'agradaria que, poquet a poquet, aquesta obertura anés agafant aquesta forma. La forma de diverses disciplines, amb diversos espais, amb un Montjuïc aquest any, doncs ho tenim. L'espectacle inaugural també combina la dansa, el circ i la música. Es tracta d'Opus, de la companyia australiana Circa. La reflexió ve de la mà de dues obres de teatre que són dels primers espectacles que es podran veure al grec. La primera és una reescriptura de les tres germanes de Txékhov, on un dels actors és un androide. Hi ha un moment en què som capaços, nosaltres com a espectadors, de donar la raó i emocionar-nos amb l'androide i treure tota la raó i ser capaços de menysprear tots els humans que hi ha per allà col·locats. I el Veneno del Teatro suposa la tornada de Mario Gas a la direcció teatral després del seu pas pel Teatro Espanyol. Yo no soy el mayordomo de mi señor, yo soy mi señor. Propostes que busquen commoure i fer reflexionar els espectadors al voltant del futur de la humanitat, els poders polítics i com la tecnologia afectarà les nostres vides. ¿Quieres salvar tu vida? ¿Sí? Dependerá de tu ingenio, entonces.